El ple de la corporació ha declarat Santa Eulàlia municipi compromès amb la cultura segura en temps de Covid-19. Així es va acordar pràcticament per unanimitat a la sessió del 24 de setembre, a partir d'una moció de l'equip de govern. Poble Unit, Independents Esquerra i CER Candidatura de Progrés van votar-hi a favor i Ciutadans es va abstenir. El text, aprovat del punt d'afers urgents i sobrevinguts, també va mostrar el seu suport a l'Alerta Roja, el moviment que treballa a favor de les empreses i persones treballadores del sector de l'espectacle i els esdeveniments artístics. Des de l'inici de la pandèmia, quan ja vam veure que havíem de suspendre festa major, actes culturals i tot el que en deriva, vam apostar sobretot al model de festa major tot l'any i per la cultura segura. De fet, ja en la data de festa major ja es van dur a terme diversos actes culturals i ara mateix ens posem al costat del moviment aquest d'Alerta Vermella que ha sortit sobretot del sector dels esdeveniments i dels actes públics i també englobant ja la cultura segura. Minuts abans de l'aprovació d'aquesta moció, el ple també havia donat llum verda, amb l'abstenció de Ciutadans i CER-CP, a la creació de 3 subvencions destinades al comerç local, pel Pla d'Acció Municipal contra la Covid-19. 3 subvencions amb un valor conjunt de 15.000 euros que surten de la partida de festes populars.